La figura de la rapera sueca Silvana centrarà la primera projecció del 2019 del cicle El documental del mes, que acollirà aquest dijous al vespre a l'Ateneu Bar de Banyoles. L'inconformisme de les noves generacions queda palès en aquest film sobre aquesta jove sueca que ha conquerit Escandinàvia amb les seves cançons intransigents contra totes les formes d'opressió. Icona i activista de la comunitat, Silvana es defineix com a lesbiana, feminista i antiracista. El documental ens proposa un viatge des dels primers anys de la seva carrera com a artista underground fins a convertir-se en una veritable icona contemporània, sent el centre d'atenció de centenars d'adolescents i seguidors. També mostra com al mateix temps s'enamora de la cantant Beatrice Eli, referent de la música pop a Suècia. La història de Silvana és universal i parla de la força que es necessita per aconseguir ser un mateix. Un documental inspirador que explora noves formes narratives i que pretén posar el seu gra de sorra a una revolució on les dones joves es converteixin en creadores, artistes i líders del demà. El documental està dirigit per Mika Gustafsson, Olivia Kastebring i Kristina Tsiovanelis, que es van conèixer estudiant cinema a la Universitat de Suècia i han format un trio que les permet treballar amb un estil propi i innovador. Silvana va rebre el premi a millor documental de l'Acadèmia Sueca de Cinema el 2018 i ha passat per festivals com l'IDFA als Països Baixos, Sheffield Dogfest al Regne Unit, Toronto LGTB Film Festival a Canadà, el Kaunas International Films Festival a Lituània o el Beat Film Festival a Rússia, entre d'altres.